mí me ha parecido personalmente una excelente idea que la Universidad de Valencia este año 2022 por primera vez nos haya permitido a nosotros, los ayudantes doctores, poder presentar un sexenio a la NECA. Ello nos permite pues una potenciación en la visibilidad y una oportunidad de reconocimiento de los méritos de la actividad investigadora. Por ello yo la verdad es que agradezco enormemente la oportunidad que nos ha brindado, ya que nos permite, si obtenemos este reconocimiento, a participar en doctorados de calidad, a participar en determinados tribunales de tesis doctorales e incluso poder figurar o con mayor seguridad figurar como primer autor en proyectos de investigación financiados. Sabemos que ya se nos ha dicho que no se va a reflejar a nivel retributivo, pero ¿han pensado que este mérito se pueda de otra forma reflejar o reconocer? Val, pues anem a veure. Sí, efectivamente, ja fa temps que vam reflexionar que el professorat ajudant doctor tenia que accedir a la possibilitat del reconeixement del sexeni. Ho hem fet fins ara a través de la BAP. Ara ho farem a través d'un conveni amb ANECA perquè és la primera vegada que s'ha pogut fer. Me consta que la rectora, quan era vicerectora del professorat, va pressionar per aconseguir-ho i l'ANECA se va negar, mentre que ara han obert aquesta possibilitat i, per tant, immediatament l'anem a aprofitar perquè, sobretot perquè vos donarà novament una major seguretat i més rapidesa en la carrera, perquè quan arribeu al moment de consolidació, sobretot com a funcionari, el fet que estigui reconegut per ANECA farà que d'una manera molt ràpida se convalide i no tingueu que perdre un any sencer per aconseguir que se vos pugui incorporar al salari. I respecte al reconeixement, jo el que te diria que és el que volem lluitar precisament és perquè sí que se puga aconseguir aquest reconeixement salarial. En el cas del professorat ajudant doctor, és un professorat que està investigant i, per tant, en aquest cas no n'hi ha cap dubte. Hauria de poder-se obrir. I el lloc per a poder-ho fer, novament, és una reforma d'una normativa legal, en aquest cas del decret de retribucions. Nosaltres ho hem demanat. I estem en això perquè jo crec que és la forma que se podria intentar aquest reconeixement, bàsicament.